festa que ve un tub d'estos pel mig per a passar pel mig, pues fixarà el tub en la zona de grava, se revestirà de la terra, seran com tots els treballs més durs, diguem-ne, per a deixar-ho tot preparat per a que la pròxima setmana, ja sobretot dilluns i dimarts, comencem a plantar. I vindran a partir del dilluns a les 8, començaran a portar ja coses. Seria el tema de les plantes, que seria també per cicles i entraria en la roda dels tallers, a l'Observatori Clima i Energia. I ajudar a plantar, on diga Vicent, perquè Vicent al final estarà el Jo diria que Varen començar el curs passat pensant què volien fer en el pati i varen decidir fer un canvi radical en tot, no únicament en lo físic, sinó també en lo metodològic. O sigui, és l'ús d'unes metodologies que són les que emplem en l'escola, que són les metodologies actives, que son las que ens portan a poder trabajar después en el patio. Generar esta parte de repoblar los patios con árboles, con espacios con sombra, aprovechar también los espacios soleados para cuando hace frío. Me parece que la educación creada en un entorno así como de naturaleza es muchísimo más amable, más agradable y va a ser súper beneficioso para los niños, para los profes y para todo el mundo que venga al cole. Lo que volem nosaltres és extraure les classes, les explicacions fora de les aules i poder tindre també l'oportunitat de donar clase fora de les aules. Os contamos, vamos a hacer aquí y ahora luego irá por laca, lo pintaremos con laca y para mañana pintar de pizarra. Un elemento fundamental de poner en marcha un proyecto como renaturalizar un patio, un espacio educativo o un refugio climático abierto al barrio, o sea, con esta perspectiva, es vertebrarlo con lo curricular. No solamente queda como un proyecto que está teniendo una participación colectiva, sino que decimos, es que lo curricular, es decir, lo que decimos que culturalmente tiene relevancia, esto está dentro. Y cuando atamos proyectos extracurriculares con los curriculares, los procesos de transformación social, de emancipación, se multiplica. ¿Qué es lo que íbamos a hacer en el patio que rodea todo el patio? Un túnel. Bueno, hay un túnel allí y pasa por allí. Las bicis, el carril bici, no? L'escola, a banda del currículum oficial, et mostra molt de currículum ocult. Aquests aprenentatges que, sense donar-nos compte, estem adquirint i que al final són els més importants en la vida. Ojalà formar part del currículum ocult i del currículum oficial que jo he d'aprendre de cuidar de la natura. Per què? Perquè m'envolta en un espai natural, perquè m'envolta en un espai que també me possibilita estar en condicions més saludables i perquè estic practicant algo que és importantíssim, que és el cuidar la natura en la meva escola i el cuidar-me jo. Si no hi ha un procés que acompanye, si no hi ha una formació, una conscienciació, un treballar-ho des de l'aula, des de dins de la pròpia metodologia educativa que utilitzes, si no fas el pati com una aula pròpia, si no entens tots els beneficis d'aquesta renaturalització, no transformes tant, no utilitzes el potencial transformador que té aquesta intervenció física. Estem preparant-nos per a la vida, que jo crec que és el gran objectiu que té una escola, preparar per a la vida. No podem quedar-nos d'esquenes i no donar-li la importància que té de cara al barri, de cara a la societat. Volem una escola diferent, una escola que aporte a la societat gent preparada per a conviure, per a tindre experiències positives amb la gent, amb els seus veïns, amb els amics, o sigui, que sàpiguen viure en una comunitat. Hem obert una escletxa perquè no totes les escoles tenen aquest tipus de projectes. Per tant, creiem que ha de ser un pilot, un model per a diferents escoles, que és molt important quan un vol llançar-se a un canvi, trobar un referent.
per a convertir aquest projecte pilot en política pública, que seria un dels objectius del projecte, no? Demostrar que és beneficiós i que això pot replicar-se de manera general, caldria un impuls decidit, no? Des de la pròpia administració i finançament. I ens agradaria que no sols tinguin una voluntat d'implementar un projecte, sinó tindre disponibilitat econòmica per a poder fer-ho, perquè clar, la imaginació en aquest sentit també està creant molta escola dins de l'escola, com portar a terme aquesta transformació.